Els meus primers símptomes van ser un cansament més extrem del que era normal i vaig notar una punxada a la part de darrere del pit i vaig començar a notar que em faltava l'aire, fins que vaig estar un minut sense poder respirar. Vaig començar a juliol de 2019 i aleshores els símptomes que tenia, de fet, era només fatiga. O sigui, jo vaig arribar un dia a treballar i tinc una petita rampa i notava que em cansava moltíssim. I al cap de 15 dies, o sigui, em cansava cada vegada més fins al punt que, bueno, que pràcticament no podia fer desplaçaments ni... O sigui, em passava l'estona, doncs, això asseguda i al final vaig haver d'agafar la baixa. El meu diagnòstic d'hipertensió pulmonar va ser a partir d'un altre centre que no va ser l'Hospital Clínic, que va ser el meu hospital de zona, on vaig tenir la sort que la meva doctora havia treballat conjuntament amb l'Hospital Clínic en un curs d'hipertensió pulmonar i va detectar-ho mitjançant una ecografia. I després van derivar-me a l'Hospital Clínic per realitzar el cateterisme pulmonar per confirmar-ho. Crec que he tingut la sort de que em van diagnosticar bastant ràpid. Jo treballo en un servei de prevenció de riscos de l'Hospital de Bellvitge. Aleshores, una companya de feina, que és la metgessa del treball, em va identificar que tenia com simptomatologia que semblava de cor, no? Perquè semblava que tingués un infart o alguna cosa similar. Aleshores, em va derivar a l'especialista de cardiologia i allà em van fer un ecocardio. Aleshores, el metge especialista, doncs, ja em va detectar que tenia hipertensió pulmonar. El meu tractament són diversos medicaments. Un és Bolibris, que prenc una pastilla al dia. Adcirca, que en prenc dues, que són dosis de 20 mil·ligrams. I després estic en un assaig clínic en el qual prenc 8 pastilles. Llavors, això, durant el dia, les vaig intercalant. Unes són pel matí, unes pel migdia i una per la nit. La funció principal és poder respirar millor. El que fan és que fan que l'artèria s'obri més per agilitzar el pas de la sang i que es pugui respirar millor. Doncs, bueno, actualment m'estic prenent bastants medicaments. Aleshores, per un costat porto medicació intravenosa a través d'una bomba de perfusió continuada, que per això porto la ronyonera. Després, a nivell de pastilles, doncs, m'estic prenent un protector d'estómac, la furosemida, que és per controlar el tema de bueno, evitar retencions d'orina, i després dos pastilles més que relacionades amb, crec que són vasodilatadors. Actualment tinc una invalidesa degut a que no puc realitzar el meu treball habitual i m'he hagut d'adaptar a la nova forma de fer el dia a dia. Perquè no pots agafar molts de pesos, córrer està descartat, fer algun esport també, llavors és una adaptació a poc a poc. A partir de començar el tractament, he tingut una millora, he revertit els símptomes principals que eren molt greus i s'han anat alleugerant, però encara a dia d'avui hi ha moltes coses que no puc fer-les. De fet, he canviat moltíssimes coses del meu estil de vida, perquè, per exemple, doncs, les coses bàsiques, no? He hagut de deixar de fumar. A nivell de, doncs, pel tema de la medicació, doncs, no em puc dutxar normalment, o sigui, he de fer unes dutxes allà per evitar mullar la ferida. No em puc anar a la platja. A nivell de, doncs, m'agrada moltíssim viatjar i feia viatges bastant llargs i no planificats, i ara, doncs, necessito tota una planificació. Després també l'altra cosa que m'ha canviat moltíssim és el tema de la dieta. Haig de fer una dieta sense sal, però molt, molt extrema. Amb algú que li acabéssim de diagnosticar hipertensió arterial pulmonar, el que li diria és, en primer lloc, paciència i intentar ser molt resilient. O sigui, sí que és veritat que et canvia moltíssim la vida, però la veritat és que amb la medicació que actualment hi ha, et pots adaptar, o sigui, prenent certes mesures, no? Pots portar una vida més o menys amb molt bona qualitat de vida, no? I sobretot jo la recomanació que faria, era que no em fiqués objectius a molt llarg termini, sinó intentar anar aconseguint petits objectius que els poguessis anar aconseguint, i llavors la veritat és que t'animes, no? Quan t'acaben de diagnosticar, et sents molt perdut. Llavors, encara que és una malaltia greu, té un tractament que pot allargar la vida moltíssims anys. La meva experiència és millor no consultar a Google,
buscar pàgines especialitzades en aquesta malaltia, tant siguin d'hospitals com d'associacions.